Mira, Gonzalo, et seré sincer. Últimament no pares de portar-me a menjar i t'ho agraeixo, tio, ets un cuiner excel·lent. Però fa por que tot plegat no tingui una altra intenció. Que... Però si són plats que em sobren, els hauria de llançar igualment. Pensava que t'anava bé. Però si no en vols més, ja no te'n portaré. No, però si mai havia menjat tan bé. El que passa és que jo no et puc oferir res a canvi. No t'ho he demanat. Ja ho sé, però a veure... Max? Ja ets a l'aeroport? I quan podràs? Ja, però és que jo et trobo molt a faltar. Quan em tornaràs a trucar? D'acord. T'estimo. No vindrà. Per què? Perquè diu que la persona que l'havia de cobrir l'hospital ha fallat. I que no els pot deixar penjats. Però és mentida. No vol venir perquè encara està fotut. Encara no supera tot el que va passar amb la Clara i segueix fugint. Té por de tornar. No està preparat i potser no ho estarà mai. Va, home, no ho diguis, això. Segur que sí que pugui i vindrà. Ja no n'estic tan segur. Si jo estigués enamorat, ho faria. Think of you.